presentació i gràcies per venir també a escoltar això. Bé, la idea era fer una xerrada per a explicar-vos com es parla a Elx o quines són les característiques pròpies del parlar tradicional d'Elx, perquè el parlar dels joves ja és un parlar un poquet diferent, hi ha característiques que ja van perdent-se respecte al parlar tradicional. Però com que jo soc un fan absolut dels ocells, de la natura en general, vaig aprofitar la cosa per a fer parlar als ocells d'Elx, que també parlen valencià i evidentment parlen valencià d'Elx, no cal dir, perquè són els d'aquí. I per tant, a partir dels pardals, dels ocells, de les aus, que com es diu en valencià, doncs anar descobrint una mica igual que doni temps, perquè tampoc no podem estar massa temps, quin és el parlar o quines són les característiques que jo crec que són més interessants del parlar d'Elx, que és un parlar espectacularment interessant, ja ho dic de bestreta, l'altre dia a la ràdio, ahir va ser, és un parlar molt interessant, molt desconegut, perquè és un parlar de frontera extrem i això sempre fa que estigui lluny dels centres de gran, diguem, València o Alacant, o està un poquet apartat i això fa que no es conega massa, però quan entres en matèria és una gràcia. Bé, doncs, us ho dic? Sí. Doncs vinga. Per a veure, com parles pardals d'Elx implica un grapat d'objectius. Us els desplego un poquet, és el que més ho vaig editar, però bé, us els desplego. La primera cosa és que vull aproximar-me a la natura d'Elx, a través dels pardals. A mi, com m'agrada molt, vull aproximar-me així, perquè ho conegueu o perquè ho recordeu si ja ho coneixeu. Després, això implica, i ahir entraria al territori de la meva professió, perquè jo soc lingüista, fer-vos conèixer el nom dels pardals, d'alguns dels pardals d'Elx, que ja tenen molt d'interès. Després, i ahir també entra el caràcter encara més filològic, quina és la raó per la qual aquest pardal es diu així, que això també ho estudiem els filòlegs. Els pardals no es diuen així per casualitat, tenen els pardals i les plantes també, però ara ens dediquem als pardals. No es diuen així per casualitat, sinó que tenen una raó de ser. I per als lingüistes és una raó molt interessant. A partir d'ahir, encara que no tornarà temps a fer-ho, segurament, quines són les maneres que tenim en general de denominar, de batejar els objectes, els animals, les entitats del món, quina manera tenim de batejar-los i, sobretot, a conèixer el parlar d'Elx, que per això venim així, per a conèixer-lo un poquet. Doncs, això. Una cosa que sempre diem, un company del departament que Héctor coneix, que es diu Vicent Beltrán, que és també un entusiasta del tema, i sempre diem, referent a l'escola. L'escola de vegades s'oblida, l'àmbit escolar s'oblida, d'una cosa que em sembla interessant. De vegades es fa conèixer animals o plantes de l'altra punta del món. El cocodril o el dinosaure, que és un animal que ja no existeix, i el coneixem, sabem com es diu, per què es diu així, què menjava, què menja, on viu, quin color té, tot això ho sabem, perfecte, i està molt bé que se sàpiga, que quedi clar a la càmera que això és important i cal que se sàpiga, però també cal que se sàpiga el que tenim així al voltant. Encara que siguin animalets menudets i no tan vistosos i no tan acolorits com altres, són els nostres animals i les nostres plantes, i per tant tenen dret també a ser coneguts, tenen dret a estar també en els llibres de text, que no estan. I és molt més fàcil conèixer-los, perquè és tan fàcil com obrir la porta de l'escola i eixir al camp. Perquè un dinosaure, vull que no és difícil de conèixer. I un cangur, doncs també hauries d'anar al lloc on hi ha cangurs o un zoològic. En canvi, un llagostí, en canvi, un ànera, o en canvi, qualsevol dels pardals que tenim al voltant, només cal eixir i veure'ls. I això l'escola ho perd, en general. I jo reivindique que l'escola això ho ha de recuperar. Per això ho fem sempre, per això ho recordem. Per tant, si algun mestre, hi ha algun mestre així, doncs els mestres estaria molt bé que recordaren aquestes coses, no totes, clar, perquè no podem fer-vos, fer als xiques conèixer-ho tot, però una miqueta també, i això, doncs, no sol passar. Bé, doncs, per altra banda, una última cosa també com a introducció, encara que vos faré conèixer, en el cas dels ocells, dels pardals, el nom d'ací, d'aquí, també interessa conèixer el nom estàndard, el nom acadèmic, el nom que tu has anomenat
més vinculat a l'àmbit acadèmic. Aquest nom també s'ha de conèixer, no podem oblidar-lo, no ens podem quedar només en el nom propi d'ací, ni tampoc ens podem quedar en el nom estàndard, és a dir, hem de conèixer els dos noms. Estàndard perquè quan parlem amb gent que no és d'aquí, hem d'utilitzar un nom que ens entenga tot el món. Aquest és el nom estàndard i, per tant, totes les llengües normals tenen un estàndard i hem de conèixer aquest nom també. Però això no significa que oblidem o menyspreem el nom propi d'ací, que és el que sol passar. És que si a ells es diu no sé què, no coincideix amb l'estàndard i, per tant, parlem malament. Aquest és l'error. Això és el que hem de subsanar. Una cosa no lleva l'altra, les dues coses funcionen, poden funcionar junts, no passa res que funcionen juntes. De fet, només cal situar si la persona si la situació és formal, si la persona és d'un lloc que no és ells, doncs utilitzem un nom general, estàndard. Si la situació és més informal i són persones d'ací, per què no podem utilitzar el nom propi d'ací? Aquesta és la idea. Doncs ara anem, per tant, als noms propis d'ací. A veure si tot funciona. Espera, sí? Sí. Ja comencem amb els noms. Ara, si algú ho sap, que m'ho diga, perquè jo ho conec, però si algú ho sap també, doncs que m'ajude. Sabeu que em parlaves d'això? Com es diu? Una coeta. Aquest pardal és molt conegut, ara n'hi ha molts, en les ciutats també n'hi ha molts, no sé si els heu vist, un pardal que maneja la coeta, per això es diu especialment, que maneja el cosset així, doncs és la coeta. Si es diu coeta, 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 sí, coeta. Si ho funciona el mapa que vam elaborar Vicent Beltrán i altres companys en un llibre que no ha pogut dur perquè no en tenia exemplars, que es diu El nom dels ocells del migjorn valencià, que ho recomano molt, però ja dic, no l'he pogut dur per a presentar-vos. Doncs fixeu-vos que, a banda de moltes altres denominacions del sud valencià, Tetina, Chorovita, Pepissa, Pardaleta, Pajarita, en la zona castellana, Pajareta, en la zona de Villena, doncs fixeu-vos el contrast entre Alacant, Cueta i Elx, coeta, d'acord? Aquesta diferència de vocal que es dona en este pardal. Per què es diu coeta? Això és una metonímia. No sé si sabeu què és una metonímia. És una part pel tot. Tots els pardals tenen coa. Per tant, tots es podrien dir coeta. Per què es diu coeta? Doncs perquè la coa d'aquest pardal és un poquet més especial que altres pardals d'ací. Perquè la manegen perquè és un poquet més llarga, perquè la manegen especialment en un moviment especial i coeta perquè és menudet. Quan un animal més gran m'imagino que seria coota, però no es dona la circumstància. D'acord? Recordeu, coeta, amb O. Coeta. I este? Com? Paput, apaput, poput, n'hi ha variació. Jo recordo totes les partides per Tabanverde, l'Algoa, el Gorós, totes. La Baia, la Folla, totes, i en cada partida no sempre diuen el mateix, encara que totes són partides d'ells, no? Justament això és la cosa. Paput i poput són les formes més habituals d'ací, o apaput o apoput, no? Fixeu-vos que el nom estàndard és puput. Puput. Tornem a observar que hi ha una diferència entre el valencià d'ells, molt menuda en realitat, i l'estàndard. I la diferència és la vocal. Per què es diu poput? Per què es diu poput? Si haguem tingut internet, que no en tenim, però no passa res, perquè jo, a Persidicat n'hi havia, adjuntar alguns enllaços a YouTube amb el cant d'alguns pardals. Si sentiu una puput, jo ara no sé imitar-lo, el cant de la puput, però més o menys fa put, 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 i això és una puput. És a dir, és directament arreplegar el nom del cant d'aquest animal. Dius això, doncs t'anomena així. Dius això, bateja així. D'acord? D'això, d'aquest tipus n'hi ha molts. N'hi ha molts. I este pardal, coneixeu? Com es diu? Com es diu? Com es diu així? A veure, garcet així, el que passa és que garcetes n'hi ha moltes i n'hi ha una en concret, que és esta, que en alguna partida, ara no em feu dir quina perquè no me'n recorde, però en alguna partida, i ho ha sentit jo, i ho ha sentit un ornitòleg de l'equip, i per tant vam veure que això existia, se l'anomena llençol. Llençol. Per què?
perquè és un llençol. Vull dir, tu vas per allí, pel fondo, i veus una cosa blanca i dius, és un llençol. T'arrimes i dius, gira, si no és un llençol, és este pardal. Per tant, això és una altra forma de batejar. S'anomena metàfora. Jo veig un llençol, jo veig un pardal que s'assembla al llençol i per tant li dono aquest nom. Fixeu-vos que realment no és una part del pardal com l'anterior, no és una metonímia, sinó que és simplement que jo veig el que no és, o jo l'anomeno amb un nom d'un altre objecte o d'un altre concepte diferent que s'hi assembla, quasi no s'assemblarà res. En aquest cas llençol. Si us fixeu en el nom, la forma estàndard és garceta blanca en aquest cas, però bé, la paraula, el que jo volia que us fixeu ara és que en valencià estàndard es diria llençol, en ells es diu llençol. És a dir, que també canvia la vocal. I este? Què té d'especial este ànec? Això és un ànec. La cua. Que té forma de què? Sí, però no sé si es diu rabut en algun lloc, però jo la forma que he replegat és rabujunc o rabijunc. Què és un junc? Doncs és una planta semblant a una canya, però més xicoteta, una espècie de canyeta, que té molta ressemblança a la cua. És molt semblant, per tant, de la manera de batejar-lo al de la cueta, però en aquest cas utilitzant un altre concepte diferent, no un altre concepte, sinó utilitzant, en el cas de la cueta és directament nomenat com a cueta i aquest és utilitzar un concepte que s'assembla a la cueta d'este animal, vull dir, a la cua d'este animal, rabijunc. En estàndard es diu cua de jonc. És el mateix, la idea és la mateixa, no? La diferència és que, bé, no es diu rabo, aquí sí es diu molt rabo, es referència també als pardals, es diu rabo també, no sempre es diu cua, però bé, la diferència és que aquí es diu junc i allà es diu jonc, vocal que canvia una altra volta. Fixeu-vos. Doncs això, amb els pardals estos hem conegut que el parlar d'ells té característiques vocàliques especials, és a dir, n'hi ha vocals que ballen respecte de l'estàndard, d'acord? I els pardals ens ho han dit. N'hi ha moltes, i podria estar així 3 hores parlant de les vocals que ballen en ells, no cal, però almenys que sapigueu que n'hi ha, com per exemple, coa, jo dic cua, jo soc més al nord, de la comarca del costat, jo dic cua, així us diu oixar, no? Oixar les mosques, jo dic auixar, amb u, auixar les mosques, vosaltres diu cobra, jo dic cobra, no diu cobra, jo dic cobra, a mi em sona molt estrany sentir-vos dir cobra, o sobra, a mi em sona molt estrany, jo diria sobre. Fixeu-vos que les vocals, tan a propet que estem, la comarca del costat, tenim vocals que no són les mateixes que les d'aquí. Bé, les vocals són les mateixes, però així són unes altres. O, per exemple, poeta i poal, en canvi, vosaltres normalment dieu l'oliva. A més, la gent del camp, la gent més jove ja potser ja comença això perquè ja ho heu escrit i s'escriu amb bo i vulguis que no, ja no se diu així. Però la forma tradicional de dir a ells, al camp d'ells, això és amb u, l'oliva. O objecte, canvi de vocal. Per exemple, si es diu escoltar, empeltar, entendre, estiu, i en el meu parlar és escoltar, empeltar, entendre. Fixeu-vos que així sou més pròxims a l'escriptura, més normatius, més estàndard. D'acord? És que diem escoltar, doncs no ho diem com s'escriu. D'acord? En aquest cas coincidiu més amb la forma. Però en canvi dieu, o sí que dieu amb u, o dieu ingonal, la ingonal és la ingle, en castellà, en valencià d'ací es diu ingonal. Toca que en estàndard es diga amb b, engonal. I així gravat, per exemple, Esprella, em feia gràcia perquè la partida d'Esprella, quan jo anava allí li dia a la gent, vostè dona, jo soc d'Esprella, no d'Esprella, d'Esprella. En canvi està escrit amb A, però la gent d'ací ho diu amb B. No només això, sinó que també es diu enguila, tresplantar plantes amb B, carena, altres al revés, per exemple, jo dic terròs, bascoll, clavill, i vosaltres ho diu amb B, terròs, bascoll, clavill. Fixeu-vos que hi ha un desbaratament de vocals, uns respecte dels altres, d'acord? No és que així sigui un desastre i més al nord sigui perfecte. Simplement és que nosaltres, més al nord, trastoquem unes vocals i així en trastoquem unes altres. Tan fàcil com això. Això està estudiat i es pot classificar i parlar, no cal, perquè
que seria un poc negatiu. Continuem. Això no es diu massa, però... No, coneixeu? N'hi ha per així, són tots parles d'ací, no n'hi ha cap que no sigui d'ací. Aquesta té la característica, fixeu ahí baix, la cua, i quin color és? Ahí baix es veu, millor que el dels altres. Ahí baix. La té oberta, la cua. I quin color és? Roja. Passa que no es veu massa, si apagarem la llum millor es veuria més movent, però no fa falta. No fa. Roja. Per tant, el nom d'ací, d'ells, és cul roja, perquè té el cul, o sigui, la cua, roja. Cul roja. Cul roja. Acabat en, cul roja. Així m'apare un poquet. Així és curiós perquè en ells diu encarnat. El color de la sang, el color de la sang encarnat, no? Encarnat és un castellanisme. És una forma que prové del castellà pròxim, d'acord? El valencià més antic d'ells és probable que diguera vermell. És probable que diguera vermell. Ja no ho diu ningú. Pràcticament ningú. Pràcticament, per què dic pràcticament? Perquè n'hi ha un pardalet que després veureu que té una part del seu cos d'aquest color i encara n'hi ha algun vell, o n'hi havia un vell quan jo vaig vindre a entrevistar, per ser la persona ja era molt major, que li donava un nom vinculat a vermell. A mi va impactar moltíssim, que vermell encara es poguera dir a ells. Però bé, en general diu encarnat, que ve de carn. I roig, quin color és? El roig en estàndard és el color de la sang, però així a ells el color de la sang es diu encarnat, o vermell, potser es deia fa un temps. Ara com es diu? Perdó, què significa roig? Quin color és el roig així? Doncs el teu color... És el roig. Tu eres roig. És a dir, el roig d'ací és el roig de tota la vida del català tradicional i antic. El roig és el color que va entre el color de la sang i el marró, passant pel rogallós. Aquest és el color roig, el de tota la vida, el que tocaria que diguem tots. El que passa és que en valencià general s'ha desplaçat i han utilitzat el color roig, que és aquest, per a referència al de la sang, i ens han desbaratat a nosaltres. Il·licitants, alacantins, meridionals, novelders, que ho diem com s'ha dit sempre en català. Roig. I ara ens diuen roig. Roig, quina forma més estranya de parlar. Clar, a qui diu roig, refereix a la sang, doncs li sona molt interessant, però podria ser una forma perfectament acceptable sempre. No ho és. De fet, és probable que roig refereix a la sang, que és un castellà, fora un castellanisme, perquè en castellà es diu rojo, imagineu, sí. Resulta que nosaltres ho diem més pròxim als clàssics, la forma més antiga, no? El color de la cua no és color de la sang, és color marronós, tirant a rojós un poquet. Aquest és el roig de sí. Sobre això, aprofitant d'aquest pardal, ja ho he dit abans, dieu, en general, diríeu, si coneguereu el pardal, cul roja. Bé, en el teu cas diríem que és roja, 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 o porta, no? O corda, o carriola, que és la planta, la coneixeu, aquesta planta? És carriola, carriola. Així, la característica és que és molt pròxima, molt propi del sud, i és que en aquests contextos en què hi ha una vocal oberta, una O, la A se li encomana, se li apega la forma de pronunciar-se de la O i al final les dues acaben sent O's obertes. No corriola, sinó corriola. De fet, en el meu parlar, no només és la final, sinó són totes. En ma casa diem la farola, totes en O. La corriola. Així, això no ho he sentit tant a ells, jo ho he sentit poquet. Crec que, no sé si ho diu algú, però passa el mateix a la E. Terra, no terra, sinó terra. Tele, misèria. Només un apunt final, a mi això és molt interessant, a més és propi, a veure, és valencià, és fer més valenciana com aquí diu la paraula, no és això, no us enganyem, però és convertir una paraula que tenia una vocal oberta en dues obertes. No volies caldo, doncs dos tasses, dues obertes en la mateixa paraula. Per tant, no es tracta de cap vulgarisme ni cap forma que s'hagi de rebutjar, sinó que és la forma que s'ha de dir. I els il·licitants i il·licitanes que ho dieu, no ho deixeu de dir, per favor, amb les os obertes, no tancades. Porto, no, porta, amb l'O oberta. Porto i terre,
intenteu que no. Molt interessant este fenomen. A més és del tot el valencià, apareix de manera a rodals, apareix per tot el país, des de Castelló fins a Baix. És a dir, no és cosa nostra només, és una cosa general, no general del tot, però general a trossos. Este sí que m'agrada. És un pardal preciós. Coneixeu? És un pardal que n'hi ha molts encara per així, És el? No, és el de després. Això es diu flaret. Això és un flaret. Això és un flaret. Un flaret. En castellà es diu carbonero, crec. Jo flaret el conec, però carbonero la veritat és que no el coneixia. Si us fixeu, encara que no us veig l'estany tapat, per què es diu flaret? Si us fixeu, tira res un moment, si us fixeu, per exemple, en aquesta que teniu davant, té el paper negret i dues coses blanques al costat. Clar, això ara, a ulls d'una persona del segle XXI, no sé què veuria ahir, no sé, podria veure un extraterrestre, no sé què veuria ahir. I em preguntaria al meu xicotet i potser diria, em sembla un, però en el segle que es va batejar este pardal, n'hi havia, era molt habitual i molt comú, amb este nom vull dir, la presència dels flares. Ara no n'hi ha flares de sa pinta, no? Però en els segles passats sí. Per tant, si us fixeu en el flare, el que passa és que no es veu, fixeu-vos que té el cabell negre i els costats blancs. Veieu o no? Doncs per això es diu flare. I lo de Guerrero Chichipan. Chichipan es diu en algunes zones. Chichipan es diu en Oriol, es diu Chichipan. Chichipan és el que diu. Chichipan, diu. De fet, en alguns llocs es diu, a Trevilla i Guadalajara, per exemple, es diu tot estiu. Tot estiu. És el tot estiu, també. Per què es diu tot estiu? Per cert, ara que diu tot estiu. Per què diu tot estiu? Per què, o quina és la raó per la qual s'anomena també tot estiu? Doncs això està basat en el que s'anomena mimologia, una mimologia. Mimologia és que una persona, un humà, sent el pardal cantar i li sembla que diu coses. No com el cas de la puput, que no sembla que diga res, sempre diu puput, i jo li poso puput, ja està, com si no passara res. Però, en canvi, en aquest cas, el pardalet fa i això què és? Quines síl·labes són? Doncs cadascú ha sentit una cosa diferent. Uns, guardamarencs i creientís, han sentit tot estiu. Tot estiu. De fet, canta en primavera, sobretot, i per tant anuncia l'estiu. Quan sents cantar el tot estiu, dius, això ja ve l'estiu. No sol cantar en estiu, sol cantar abans. Per això en alguns llocs es diu primavera, perquè és el que anuncia la primavera. És el pardal primaveral. En altres llocs es diu Chichipan, que ho he vist a d'ells. Chichipan. En altres llocs es diu... N'hi ha diversos noms d'estos. No me'n recordo un altre. Però n'hi ha d'estos que són mimològics, d'acord? Que identifiquem el parlar de l'animal com si diguera coses, d'acord? A més, coses vinculades a la situació. Ha de ser tot estiu i no una altra cosa, perquè si no, no li pega, no? Bé, doncs, en el cas del flare, he observat que no es diu frare a ells, es diu flare, amb L, flare. Fixeu-vos que frare és difícil de dir, frarere, són dos R's juntes que destorben un poc, i així el que he fet és deixar-ne una de costat i canviar-la. Això es diu una dissimulació. D'aixòs n'hi ha moltíssims, en tots els parlars, valencians i de més amunt. D'acord? Parlant de la R, doncs per exemple, si a ells la R es diu cantar, pujar, baixar, patir, que crevient no es diu solament gent, diuen pujar, baixar, cantar, d'acord? Aquí a ells sí que es diu, però en canvi no la dieu quan poseu un programa al costat, diu portar-la, no portar-la, portar-la. Per tant, diguem que esteu a mitjan camí d'entre els que la diuen i els que no la diuen. De vegades la dieu i de vegades no. En contextos formals s'hauria de dir sempre. Hauríem de corregir-ho en contextos formals, però en contextos informals podem deixar de dir sense problema. No es pot. Bé, n'hi ha alguna... Per exemple, també es diu soleguer, nespla, talpó, pluixir, pluna... Tot
Tot això són formes que canvien la R per la L o la L per la R. Va una miqueta així. Aquesta la coneixeu? Això es diu guala. Això és una guala. A ells es diu guala. Codorniz es diu guala. S'ha dit sempre guala. Codorniu és el cabra. Això, res. No té res a veure, ara, almenys, amb el pardal. Es diu guala. A ells es diu guala. La forma estàndard del català, del valencià, és guala. Guala. És com ho diu Vicent, que no sé Vicent, que és de Callosa, d'en Sarrià. Guala. Guala, que és com s'escriu. Nosaltres el que fem és menjar-nos una L. Guala. I de Pasqualet. I Pasqualet és com es diu a Crevillent. La guala també té una... El nom guala és una forma també mimològica, però llatina. En llatí es dia quaquola. Quaquola. Això és el cant de la guala. Quaquola. El que passa és que després evoluciona i al final guala ja no és el cant de ningú. És simplement el nom en valencià. Però en llatí era un nom mimològic. Com que el nom mimològic s'ha perdut en alguns llocs, com per exemple Crevillent, han recuperat el nom mimològic, però diferent, amb un altre origen. I li han sentit dir Pasqualet, Quacala, Pascalet, Pasqualet, Pasqualet, Quacalet. És la mateixa estructura consonàntica, diguem, no? És el que més o menys diu aquest animal, no? De tota manera, igual que es diu guala, es diu almela o almela, almela, mole, velar. Fixeu-vos que totes les L's aquestes vos les mengeu, mentre que en altres llocs del València es diu amela, mole, velar i gualda, totes amb doble L, d'acord? Així ens la mengem. És adequat això en situacions normals? Sí, podeu dir-ho sempre, i sempre que el que no toca dir és molde. El que no toca dir és per exemple, bé, si no n'hi ha un altre, molde, això és un castellanisme. O es diu mole o es diu molde, però molde no perquè és castellà, en aquest cas. D'acord? Això és la diferència. Un altre. Este sí que el coneixeu, no? Aquest és el taulaí. El taulaí. El taulaí. Per què es diu taulaí? Perquè és un pardal que sol estar en les teulades. Sembla que és per això. Sempre sol estar per les pobles i per les ciutats, d'acord? Que és en els llocs on hi ha teulades. El que passa és que així a ells no n'hi ha massa teulades. Les cases solen ser de sostre pla i per tant es diu mesaïna terrat i no teulat, però bé, ja s'entén que alguna teula n'hi havia i per tant el nom és així, taulaí. Fixeu-vos en canvi de vocal, teulaí, taulaí. Què és el que vos heu menjat així? La D intervocàlica. Així us agrada més que el torró menjar-vos les D intervocàliques. És una cosa per deners, ara en veurem alguna més. Per exemple, següent. Este és més difícil, jo no el coneixia fins que m'ho van dir. Este ànec preciós, espectacular, que n'hi ha en el fons, que encara n'hi ha, s'anomena xiulaor. Xiulaor. És un ocell, és un ànec que xiula. Per això diu també piuló en estàndard, xiula. Però no diu xiulador, diu xiulaor, sense la D intervocàlica. Però és que encara més, el coneixeu? Este es diu... No, paregut, però este és un altre. Agafaràs més groguet. Este es diu cloxiell. Un cloxiell. En estàndard, fixeu-vos, cruixidell. De cruixir. De cruixir. Cruixir. De fet, este pardal, si heu sentit la veueta del pardalet, quan canta, veig que fa sac. Al final, com si cruixira alguna cosa, per això es diu cruixidell. Xicotet, cruixidell. Així és el que passa, a banda de la vocal que va i torna, ja veieu que va alternant, no es diu la D. No es diu cruixidell, sinó cruixiell, sense la D de vocal. Una altra volta, cap a dins. Doncs, aquesta és la gran característica del parlar d'ells, i és la gran burla dels parlars de més al nord que sí que la diuen. I no tenen raó de burlar-se, perquè aquesta D intervocàlica es perd en tot el valencià. Tot el valencià diu llauraon. Tot el valencià, gairebé tot el valencià. Tots gairebé diuen llaur. Tot el valencià diu espardenyar. No diuen espardenyada. Això pràcticament no diu ningú ja en valencià. Per tant, la D intervocàlica se la menja tot el país. El que passa que així
ens agrada més menjar-nos-la, moltíssim més. Tant que no n'hi ha desintervocàliques. Si n'hi ha alguna és recuperar, i algunes són impactants. La més impactant per als de filologia és boa. Jo també la dic, jo soc de més agonal, però també la dic. No la dic, dic la de boa, perquè sempre diu, la serp. També de la serp, nosaltres diem boa per boda, i ja està. Però és que nosaltres diu paraules sense intervocàlica més impactants encara perquè només que són d'ací i no les diu ningú més, com per exemple les que tenim així, o molt poqueta gent, molt pocs pobles al nord. Ball, per exemple, encara es diu, en algun parlar més aïna major, ball, ballar la boca, ballar la boca. Ara es diu bostezar, obrir la boca, però la gent major del camp sempre ha dit ballar la boca. Has ballat la boca, has badallat, que és la forma estàndard, o per exemple cony, que queda fatal, però és el codony, la codonyeta, cony, que n'hi ha les gràcies i diuen cony amunt i avall, però sí, però és que diem això així, no cal pensar res més que enfaat, fieu, els fieus, no? Un pla de fieus. Forar, fer un forat, forar. Meir, prendre mida, meir. O, per exemple, anear, que és una paraula preciosa. Anear significa nadar. Significa nadar. Sense la letra vocal hi ha un canvi de vocals que ja coneixeu, perquè això va s'imperant. Via, en comptes de vida. En la via. Clar, dius, això queda, ara ho rieu, però com es diu en francès? Vie. En francès del sud, vie. En del nord és vie, però en francès del sud és ma vie. És a dir, que en francès del sud es diu en ma vie, i en anglès es diu en ma via. Quan sentim francès, ho veiem perfecte, fi, preciós, bonic, arreglat, i quan tenim així en ma via igual, resulta que mos fa gràcia. Mos han venut que això fa gràcia. Els altres que no ho diuen. D'acord? Per tant, jo crec que caldria, no dic que es mantingui aquesta forma sempre, però alerta en perjudicar a la gent que ho diga, perquè s'ha de ser molt sensible a l'hora de fer això, perquè si no pots dir, parles fatal, eres un fatal, parlant així. Reacció primera, corregir-me. Bé, reacció segona, parlar en castellà que no tinc problema en això. És una pena. Per tant, jo crec que s'ha de ser molt sensible en això, especialment també els mestres, no? Els xiques que ho puguin dir encara. Plaça i baix, per exemple, és preciós. La dintre vocàlica fins i tot de la preposició de plaça de baix, no? Plaça de baix, plaça i baix, sense la D, igual. Això també és d'ells només i només d'ells. Això no ho diu ningú. O per exemple, demà i matí. Ho dieu, no? Demà i matí. Demà de matí, demà i matí, demà i matí. Després la vocal canvia perquè ja sabeu que les vocals canvien a tota hora. O, per exemple, tossa i dir. Jo he sentit una dona de la Baia dir tossa i dir. I diuen tossa i dir, sí, tossa i dir. No sé què dir a la dona perquè volen dir. Ho he de dir perquè tot s'ha de dir. Tot s'ha de dir. Tot s'ha de dir, tot s'ha de dir. És preciós. Amb una perífrasi correcta, a més, i pronunciada a la il·licitana, no es pot demanar més. Jo vaig a la dona, vaig fer una besada i es queda tot tranquil. Perquè això és espectacularment interessant per a un filòleg. Que després s'ha de corregir en certs contextos, ja ho sabeu, no ho tornaré a dir. No ho tornaré a dir. Per exemple, aquesta també és molt guapera. Això sabeu què és? Una cullar. Una cullar. Cullar. L'estàndard, cogullada. En ells, si vos encanteu, vos quedeu sense paraula. Perquè desaparegut la G i desaparegut la B. Cullar. Per què es diu cullar, per cert? Perquè, novament, els frares antics duien una caputxa i aquesta caputxa es diu cogulla. I per tant, cogullada és l'animal que té caputxa, com la caputxa dels frares. Clar, això novament no és possible que ara li diguem així. De fet, us poso un exemple sobre això. Per exemple, un animalet que no és un ocell, sinó que és un insecte que vola per damunt de les sèquies, s'anomena cavallet. Cavallet de sèquia, cavallet de riu, cavallet. Així també. Però la gent jove i la gent no tan jove de molts llocs ja no li diu cavallet, li diu avionet. Fixeu que avió és una forma nova
de necessàriament el segle passat, perquè no n'hi havia avions en el segle anterior. Per tant, no era possible que ningú batejara aquest animal amb el nom d'avionet quan no n'hi havia avions. Hi havia cavalls que volaven, cavallets. Ara el que hem fet és rebatejar l'animal amb un nom diferent, amb el nostre punt de vista. Bé, en ells també se'n va la gent intervocàlica també quan la mengeu. Dieu lletua, dieu una planta que es diu cogula, una planta juguesca, diu juguesca, a la juguesca, vosaltres diu juguesca i juar, o matalafua, coneixeu la matalafua? Els anicets que es posen en les fogassetes i això, o on siga, doncs en estàndard és matalafuga, per tant la G està desapareguda. És a dir, que també pot vegeu no només la D, sinó la G. Este animal, que s'assembla a un canari, però és un dels canaris propis i salvatges d'ací, s'anomena en estàndard lluer. Així a ells es diu de dues maneres. A Torrellano i Altet diuen nyiueret. A la resta del camp es diu ogaril. En castellà es diu lúgaro, crec. Lúgaro. És molt interessant, no? Si voleu no cal que expliqui l'origen d'ogaril perquè és un poc especial. Però el nyiueret sí, el nyiueret simplement es tracta del que s'anomena transparentització. És a dir, que de lluer, que és una paraula que ara no sabem què vol dir i que tampoc no cal explicar, de lluer, llueret no significa res, busquem-li alguna cosa. Què s'assembla, què està relacionat amb els pardals? Un niu, doncs el rebategem amb el nom de nyiueret. Tots els pardals fan niu. Per tant, no té massa sentit, però fixeu-vos que en realitat és una refeta sobre la forma llueret. Llueret, nyiueret. Veieu que és la mateixa paraula, l'única cosa és que és una refeta, una reflexió. Això ho passem. Sobre les enyes, doncs a ells també teniu moltes enyes que no tenen la resta de parlars. Diu niu, i jo dic niu, diu ganivet o gavinyet, i jo dic ganivet o gavinyet. Diu son, no? Tinc son, sí? I jo dic tinc son, doncs és una característica específica, bastant específica del parlar d'ací. Les enyes on no n'hi havia. En aquest cas no vos mengeu res. Este pardalet, tan guapet i tan xicotet, s'anomena bitxac, en estàndard. A ells es diu bilzec o bilzac, que és la mateixa paraula però transformada fonèticament. No té especial rellevància. L'única cosa que volia dir-vos és que en el parlar d'ells de vegades n'hi ha paraules que canvien també. Per exemple, la gent major encara diu xiquets, amb una T i una S, i la gent jove comença a dir ja xiquers. Us sona això de xiquers? N'hi ha gent que ho diu. A ells, al poble, sobretot, n'hi ha gent que diu xiquets, en txec. Aquests canvis no són propis d'ells només. Això va i torna, diguem, al llarg del país. No sou especials en aquest cas. Este pardalet es diu busquereta i així es diu mosquereta. I sobre això simplement us recorde que a ells també, i és molt propi d'ells, n'hi ha moltes paraules que tenen una S que es fa palatar. Vosaltres no dieu mosca, sinó que dieu mosca. I això també és molt estrany cap al nord, no hi ha ningú que diga mosca. Diem sovint cascar, vosaltres també diu cascar, o n'hi ha molts d'aquest tipus, però mosca i mosquit només es diuen a ells. Mosca i mosquit només es diuen així. I finalment, perquè crec que és un fenomen fonètic, n'hi ha un pardal que és este, que heu vist així, que és molt semblant a la cullà, però sense cresta, que s'anomena terrerola. A l'osa, en valencià estàndard, i en castellà es diu alondra. Alondra, que és una paraula molt de poesia, no? Terrerola. A ells es diu ternerola. Fixeu-vos que aquí el que ha passat és que hi ha dues R's que s'han dividit en dos consonants diferents, una R i una N. I ho dic perquè a mi em va fer molta gràcia, una paraula que hauríeu de recuperar moltíssim, i m'agrada molt que es diga, a ells es diu barrejar, però no es diu així, com es diu? Les cartes.
No. Sí, però la forma antiga... Barrejar es forma també poc. La forma pròpia i típica de tota la vida d'ells és barnejar. Barnejar. La resta són formes també bones, però barnejar és la forma d'aquí. Barnejar és barrejar. Fixeu-vos, terrerola, ternerola, barrejar, barnejar, és el mateix fenomen, veieu? Per tant, barnejar és la forma de tot el valencià general, barrejar. Aquesta forma l'hauríeu de recuperar. Ja veig que està la cosa desapareixent. Doncs això, ja que estem, doncs apunteu volar i d'aquí eixiu la paraula barnejar, com deies, la pujar. I este és el que dius, la cagarnera. La cagarnera. Què és el que passa? Què és el que li passa a este parlar? Que en estàndard, o es diu cadernera. I així ells es diu o carganera o cagarnera. O carganera o cagarnera. I este, que és un pardal espectacularment preciós, una rapaz nocturna, una rapinyaria nocturna, s'anomena, en castellà es diu lechuza, no digo que no és espectacularment bonic, doncs en ells es diu òliva o òvila, depenent dels parlants, és que la coneixen, o òliva o òvila, o una o l'altra. Això què significa? Doncs que en ells, igual que en altres llocs, de vegades trabuqueu les síl·labes de les paraules. Trabucar significa, doncs, de reordenar, això s'anomena metàtesi tècnicament, però bé, és reordenar la paraula. Òliva o vila. I com este és un caminier, ganivé, per exemple, de cepillar, sabeu què significa? De cepillar. No sabeu què significa de cepillar? Ningú? Doncs apunteu-la també. Deixeu-lo d'apuntar. De cepillar és no me'l puc de cepillar de damunt. No me'l puc llevar de damunt. De cepillar. En estàndard es diu desllepissar i en ells es diu descepillar, al revés. Fixeu-vos que és al revés. I apunxonat, sabeu què significa? Apunxonat és estar posat així, no? Més o menys. Apunxonat. En estàndard això es diu ajumponat. Ajumponat, apunxonat, al revés. I crompar, la gent major encara del camp i de la ciutat també diuen crompar. Això ja no es diu pràcticament, però hi ha gent que ho diu. Entregue, per cert, entregue és molt típic d'ells. Això ho heu de patentar, com aquell que diu. Sabeu què significa entregue? És el meu sencer. Jo dic sencer, vosaltres diu entregue. Entregue, això sí que és típic d'ací i només d'ací, pràcticament, de la comarca, diguem. Sabeu d'on ve això? És un cultisme. Això és molt indicatiu que a ells hi havia més cultura potser que a la resta del país, quizà, perquè entregue és un cultisme. És un semicultisme, diguem. És la forma antiga del català clàssic, dels clàssics, Joan Martorell, tots aquells, dient entegre, íntegre, entegre, i d'entegre, entregue. I això és la que s'ha quedat. Això és una forma molt especial d'ells, molt bonica, molt interessant, molt clàssica, que s'hauria de no perdre. Crec que no es perdrà, m'imagino. I després també alguna expressió d'en curios, vosaltres dieu, despullat diu en curio, això no ho he sentit mai, jo sempre he dit en conill. En curios què és? És la metàtesi de en cuiros, que és la forma del valencià estàndard, en cuiros. El que heu fet simplement és pegar-li la volta a la i, en curios. No és un castellanisme ni res que li separega, a pesar que acaba no és cap de castellanisme ni cal pegar-li explicar-ho d'una altra manera. En canvi, per exemple, i acabi ja amb això, encara que la majoria del país diu aulla, així a ells gairebé no es diu aquesta vegada. És a dir, que els canvis que es donen en altres llocs, resulta que aquí no es donen. La majoria diu aigua. No sempre, alguna partida, alguna persona falla, però en general la forma d'ells és aigua, que és la forma, a més, estàndard. La resta del país, o una part de la resta del país, diu aulla, al revés. Bé, este també m'agrada molt, és el pardal més bonic que tenim. Per mi, segons el meu pare. Coneixeu? Fixeu-vos el color que té, blau, verd, roig, carabassa, blanc i groc. Per mi, sembla que siga un pardal no sé com dic, de la zona equatorial. Doncs no, és un pardal així, i ben conegut, tan conegut que s'ha utilitzat per a insultar a la gent.
És un betgerugo. Betgerugo. Què significa betgerugo per a vosaltres? Qui ho diga? No us sona ja betgerugo? No digueu això. Sí, no? No heu sentit mai de betgerugo? Què significa? Igual que la joia, no? Però a banda d'animal, algú li diu, no sigues betgerugo, no sigues burro, no sigues... O sigui, o bobo, o el que sigui, no? És a dir, és un dels noms que utilitzem per a referir-nos a la gent que té un curt d'això. Este és en estàndard es diu abellerol. Abellerol. Perquè menja abelles. És un animal que menja abelles. Per això es diu abellerol, ja està. En castellà es diu abejaruco. Què han fet els il·licitants i il·licitanes? Doncs adaptar. Aquesta és l'altra gran característica del parlar d'ells. Heu adaptat moltes de les paraules del castellà pròxim i de l'aragonès, que no està tan pròxim, i les heu adaptat al valencià i les heu aclimatat a la forma de dir-ho en valencià. No directament, sinó aclimatat. Per tant, d'abejaruco a betgerugo n'hi ha un tros, N'hi ha un tros. Però és el mateix. Betgerugo realment és un castellanisme perquè hauríem de dir abellerol o abeller. Per què refereix a algú que no està mal del cap? Doncs perquè aquest animal menja abelles i per tant és un salvatge. Què fa aquest animal menjant abelles? Si les abelles piquen i són insectes i és un poc salvatge. I de salvatge, rural. I de rural, curt. Fixeu-vos com està tot lligat, i els rurals no són curts, però paleto, inútil, que no s'entera de res, bobo. Fixeu-vos que com ha anat passant de salvatge a bobo pel camí de la ruralia. Diguem, és una pena això, perquè són prejudicis absolutament rebutjables, no? I este últim és el que ara us ha dit, este es diu, en valencià estàndard es diu pit roig, perquè té el pit roig, així a ells es diu butget roget. Butget, roget, és simplement una descripció de l'animal. Però dos o tres ancians de la valla d'Esprella i de la Foia m'han dit que això es deia antigament piparnell. I piparnell és pit vermell. Més clar allò. El que passa és que, clar, això ja està... Si aquestes persones tenien 95 anys quan jo es vaig entrevistar en el 95, de fet, hi ha un home de la Foia que tenia 100 anys quan jo vaig entrevistar. 100! Això ja està molt farrerentes. Bé, si voleu, ja temps, no? Esteu cansats? Podríem un parell de minuts més? Coneixeu, sí que el coneixeu, suposa. És el mussol. És el mussol de la família de l'òbila anterior, però d'un altre color. El mussol. El mussol té una història interessantíssima. Així es diu mutxol. Què significa? Doncs que així, igual que el cas de betgerugo, el que heu fet és adaptar el mutxuelo castellà, més combinar-lo, barnejar-lo amb el mussol valencià i el resultat és un híbrid, un mutxol. És curiós perquè sempre ho dic perquè em fa gràcia, és una paraula que té combinació, si ho fixeu, Això que té l'home ahí en l'ull, això que és un granets que hi en el parpall, o en el pàrpol, ahí dalt, això es diu, en valencià estàndard, es diu ussol, o ussol. I després d'ahir, el mussol. Mussol és la forma general. En ma casa deixa't un mussol a l'ull. Deixa't un mussol a l'ull, mussol. Per què? Doncs perquè els mussols tenen els ulls especialment impactants. Per tant, tot el que eix al voltant d'un ull pot estar relacionat amb un animal que té uns ulls tan impactantment preciosos com el mussol. Per tant, d'ussol passa a mussol per influència del pardal. Ja tenim el primer canvi. Però és que després, què passa? Que a ells se li afig la influència d'una cosa que mengen, d'un llegum, que si vos fixeu entre un... Això es diu, en ma casa es diu un tramús, vosaltres també ho diríeu, suposa, tramús. No? Tramús? Fixeu un tramús i el que té l'home a l'ull. No és igual? Tramús o tramús? Sí, bueno, tramús, la forma més habitual, tramús. Fixeu un tramús i un mussol a l'ull, no em digueu que és perfectament igual. De fet, groguet i tot. Què va passar? Que a ells vos han creuat els cables, diguem, amb aquesta nova combinació
conceptual, i de mussol passeu a dir tramussol, que és la forma habitual d'ells, tramussol. Deixit un tramussol a l'ull, un tramussol. Què li passa? Doncs que el mussol s'ha combinat amb el castellà i resulta que ells ara diu tramussol i munxol. Fixeu-vos que l'evolució és bestial, per influència del castellà i per combinació d'una altra paraula. En valencià estàndard diem tots mussol, a tot, al pardal i al granet de l'ull. I així el que s'ha fet és crear, en creativitat al poder. Com aquestes paraules n'hi ha moltes, abitjorro, capull, carpinter, empuixar, anzol, per pescar, anzol, raixio, xàrcol, homi, estropall, totes són paraules que són del castellà i que les heu adaptades al valencià. De vegades de manera molt arranyada, berenjena, encara que la gent major encara deia albargenya, antigament, però bé, mosseguello, que és la rata penada de la resta del valencià, és una forma també adaptada, limpio, és una forma adaptada també del castellà, fixeu-vos que d'això en tenim un grapat, però no només és cosa d'ells, tot el valencià en té uns altres. Però momento no és adaptat, és adoptat completament sense modificació, que és el que tenim, mira, després, per exemple, este pardal es diu així golondrina, és directament del castellà, sense adaptar res. En valencià es diu orandella, oroneta, oreneta, depenent dels llocs, així es diu golondrina. Doncs com en teniu també un grapat, especialment més que en altres llocs, perquè evidentment la frontera està a la vora, esteu a la vora de la frontera i per tant la permeabilitat entre un parlar que està tocant, un parlar que parla que és castellano parlant, des de fa no massa, que es consiguen, perquè Oriola parla castellà i el camp d'Oriola parla castellà des del segle X, més o menys, però bé, ja fa temps que parla castellà i per tant la permeabilitat ha portat castellanismes un poc impactants per a la resta del país. Per exemple, sacar, nosaltres diu sacar, a mi em sembla molt estrany dir sacar, jo dic traure, això és especial d'ací, o llevar, tu lleves ulleres, per a mi és tu portes ulleres, o tu dus ulleres, però llevar ulleres no, això també és un castellaniment, però traure és traure d'un lloc, i llevar és portar. Jo per exemple tenia una companya, perdoneu l'anècdota, però jo tenia una companya quan jo vaig començar a la universitat, jo no sabia això, no sabia que n'hi havia de molt gent que dia. Ella era de Novelda, dia les mateixes paraules que vosaltres en aquest cas, i em va dir, em deixes la llibreta? I em va dir, tu no, lleva-te-la. I jo em vaig quedar allí, que me la lleve? Que me lleve el què? Vos jure que no estava fent broma. Que em lleve el què? No, que te la lleves, que me lleve el què? No, que me lleve. I clar, vaig estar a punt de dir que me lleve la camisa. Clar, ella volia que m'enduguera la llibreta, però jo això no ho vaig entendre. Que me la portara, però jo vaig entendre que me la llevara. És un castellano impactant per això, perquè damunt mareja un poc amb el valencià de tant a la vora com Alacant o com Castanya, que tenim així a la vora. D'aixòs n'hi ha molts, Romero, abanico, sacar, llevar, habichuela, per exemple, diu habichuela. Això és impactant. Fresol és el fresol tradicional de tota la vida. El xicotiu és de careta, així que té el puntet, però ja els altres, com si no foren fresols, ja són habichueles. Però són fresols també, però a ells es diu habichuela, a ells diu habichuela, en general. I aquest és el gran rei de les... I acabem això, ara sí. El gran rei dels ocells del fondo, que és el que s'anomena així gabre. És el coll verd del valencià estàndard, coll verd. Evidentment es diu coll verd perquè té el coll verd. És curiós perquè en castellà es diu azulón, perquè el coll és verd però té una taqueta blavosa en l'ala, el coll, depèn de com el mires, és també blavós i per tant ells han vist més blau que verd. Nosaltres hem vist verd i ells blau. Però és que en ells no s'ha vist ni verd ni blau. Dieu gabre. Ànera, la femella, ànera és preciós perquè és el nom clàssic del valencià de tota la vida. Ànec i ànega. Ànera, és el nom, no es diu pato. Pato és un castellanisme, sempre s'ha dit ànec i ànega, o ànera. Però el mascle té un nom especialment curiós, gabre. Què deu ser això, gabre? Doncs jo vaig tindre curiositat, però a més és el més conegut, és l'ànec més... Vaig buscar a veure i resulta que, sorpresa, per a filòleg, la vosaltres diu, tampoc és parlant, no? Però per a mi, que soc filòleg, a mi m'ha agradat moltíssim.
vas trobar que tot el sud de França, és a dir, tota Occitània, i només Occitània, ni Aragó, ni Catalunya, ni el resta del País Valencià, ni el castellà, ni Itàlia, ni res. Occitània utilitza la paraula gabre per a referir-se al mascle de diversos animals. De diversos animals. No només d'aquest animal, sinó d'altres. Clar, és impactant que ells diga una paraula que es diu només en Occitània, deu ser per alguna raó. No em feu dir quina, deu ser que hi havia algun occità així, però dic jo que devia ser molta gent, perquè per nomenar l'ocell més conegut no devia ser només algú que va vindre així i va estendre aquest nom a tot el... M'enteneu? És a dir, que deu ser especialment rellevant la presència d'occitans en el sud, perquè si no, no s'explicaria en algun moment determinat de la història, no sé en quin moment, que donarà nom a l'ocell més bonic, al ànec més bonic i més representatiu del fondo i de la zona humida d'Elx, que és el gabre. El gabre. I com el gabre, per exemple, el cantar, que això també es diu només a Elx, el cantar i la cantara, que és un altre ànec, el peu verd, per exemple, que també és un altre animal. Fixeu-vos que el peu verd és preciós perquè té les potes verdes, per això es diu peu verd. Peu verd. En canvi, en estàndard, a les estàndards es diu la polla d'aigua. No té res a veure. És una forma molt especial. I per això acaba perquè a ells també teniu formes molt especials, que són només d'ells, com per exemple entre ells. On dic alguna més i m'ho anem. Per exemple, alguna potser la coneixeu, altres no. Per exemple, lleme, sabeu què és un lleme? És l'ou del poll, liendre en castellà. I ojos i liendres, en valencià d'ells es diu polls i llémens. Polls i llémens. Hem quedat un poc on dient, pot ser, però no ho he sentit mai. Doncs, l'ou del poll, no, del poll del cap. Això que antigament ja també, perquè els xiquets han tingut polls i no n'hi ha la misèria que n'hi havia antigament. Es diu poll i llemen. En valencià en general es diu poll i llémena. En ma casa es diu llémena. Així es diu llémena. Per exemple, el perluc, segur què significa? Aquesta algueta verdosa que... Això només que es diu així. I no sé d'on ve, però és una paraula molt interessant. Per exemple, bombeta. Les bombetes de la llum. Les bombetes de la llum. Això només que es diu així. En altres llocs es diu pereta, bombilla, però bombeta no. I és la forma estàndard, a més a més. És preciós que es digui. Per exemple, el bomiró, segur què és? És l'animal este que és com una abella grossa peluda que va... que vomix. Això es diu així. Això es diu, en castellà es diu... Calla. No sé com es diu en castellà. Abejorro? Abejorro. Abejorro, sí. Disculpeu. En ma casa es diu grumerol. Grumerol i així es diu vomiró. Això és molt... Però és només d'ací. Això s'ha de recuperar. Este s'ha de dir així. No bon aneu sense apuntar-vos este nom i dir-ho sempre així. Encara n'hi ha de vomiró. En Carnella havia d'aparèixer. Carnella és només d'ací i de Santa Pola. Santa Pola també. En Carnella és la carxofa meua. En Carnella és un derivat de cart. La paraula antiga devia ser encardella, perquè cart és la planta d'on neixen les carxofes. És a dir, tampoc no és una paraula... És original, però tampoc no és extraterrestre. És inventada sobre alguna cosa. O, no sé, per exemple, cistella, glai, per exemple. Sabeu què és un glai? En ells, al camp d'ells, la gent no diu susto encara, diu glai. Glai. Quin glai? Quin susto, quin glai. Ara us explico què significa, perdona. Sabeu què significa glai? Sabeu d'on ve glai? És glaiar, és glai, però clar, en ells es diu glai, que és la forma antiga del valencià. Sabeu què significa glai? D'on ve? De gladium. Què significa gladium? Espasa, t'ho imagina. Imagina, jo amb l'espasa, i trobo l'espasa, i vaig... Tu mires i dius, quin glai, quina espasa. Això es diu metonina, també. És a dir, de l'espasa al susto és una part per una altra part. Per un filòleg que dic és molt interessant que una espasa anomene un sentiment humà relacionat amb l'espasa, però que ja no és l'espasa, ja no hi ha espasa, no cal que n'hi hagi espases per tindre clar. Per exemple, espertugó, que és això que quan estàs dormint pegues un bot, això es diu espertugó. O juguesca, en general es diu juguet en valencià, no juguesca. Juguesca és espectacularment bonic. Joguina també es diu, però així es diu juguesca, juguesca. Per exemple, el contrari de dret, esquerre. En general es diu esquerro, o esquerre, però no esquerre.
Això sona oxidat també. Xapacó, per exemple, jo he sentit així al camp d'Elx, molta gent diria que hi ha hagut un xapacó. Un xapacó és un xaparrón. Un xapacó és una paraula pròpia d'ací només que es diu així. Entregue, tempir, per exemple. En valencià estàndard es diu saó. Fer saó, ara mateix que ha plogut prou, a fer bona saó. Així es diu fer bon tempir. I tempir es diu, segon, a Girona. I no per on, només que es diu a Elx i a Girona. Només, en cap altre lloc del món. Per exemple, nafrar, heu sentit dir nafrar? Nafrar és una paraula que deia Joan Martorell o Tirant i Carnesina en el segle XV. Nafrar significa ferir o estafar en el sentit més metafòric de ferir, però fent tema també econòmicament. Nafrar és una paraula que crec que s'hauria de no només recuperar en contextos més col·loquials, sinó dir-la sempre i anar pel món dient jo soc d'Elx i dic nafrar, perquè és que no es pot demanar més, diguem, no? Per exemple, sanguijola, que significa sangonera, aquest animalet que s'enganxa a la pell i xucla la sang, això es diu sangonera en estàndard, això es diu sanguijola. O pàrpol, el pàrpol, pàrpol. Fogasseta, més al nord es diu tonya, o es diu panquemao, no sé com es diu, així es diu fogasseta, és una paraula també pròpia d'ací. I no sé quin era l'últim? Pisar, per exemple. Pisar, ho he posat perquè una persona em diu és que aquí en ells parlem fatal, diem un castellanisme darrere l'altre. Per exemple, pisar. Dic, home, m'hagués dit una altra cosa, doncs te l'accepte, però pisar no és un castellanisme. No sembla un castellanisme, però no ho és. És la forma antiga del valencià. Pisar es pisava el raïm, i ara també es pisa el raïm. I pisar raïm no és un castellanisme, és una forma pròpia d'ací. Coincident amb el castellà, sí, però no és un castellanisme. No és una forma general, no és habitual dir-la, la gent li sona castellà, però quan t'ho digueu i algú vos diga que és castellà, li dieu. Trepitjar, però trepitjar és la forma estàndard també, del valencià estàndard, però pisar és una forma que s'interpreta com a castellà, però no ho és. També diu el pis, com el pis. Clar, del pis pisar, del pis pisar, d'acord? Això no és un castell. De manera que, com a conclusió, ara sí que acabé. Pisos de sabates. A veure si passa. Només, com a conclusió, vos recordo que el parlar d'Elx és en general genuí, més genuí del que ens pensem, vos penseu. Jo estava dient, no sé qui ho ha dit, però me'n recordo que jo vaig, quan fet així a tu t'ho he dit. Quan jo venia fent enquestes així, al camp d'Elx, a preguntar com es diuen les coses, entrava i li dia a la dona, home, mira que volia parlar de vostè perquè vostè em diguera com es parla així, perquè m'interessa molt saber com es parla. La resposta del 99% de la gent va ser, per què? Si aquí parlem malament. Això és molt trist. Això no se pot consentir. No es pot consentir. S'ha de, segurament, xerrars com està, doncs, injecten una miqueta d'autoestima a la gent. Perquè encara que n'hi hagi castellanismes, no passa res, som així. I així som, i ens hem de mantindre i corregir-nos quan toca, però no corregir-nos quan no toca. I això no significa que siguem pitjors. Mi fa molta pena, Molta. Molta pena que la gent diga que no sabem parlar, aquí no sabem parlar. Doncs molt bé. Això, l'escola té molta feina en això. Jo estic un poc obsedit, jo soc mestre de mestres, de fem mestres de formació, de primària i infantil, i es dediquem, jo almenys es pegue, i tu també, es peguem una canya tremenda perquè comprenguen que s'ha de ser molt sensible, ho he dit abans també, a l'hora de corregir segons què, perquè es pot malinterpretar i quan te corregeixen alguna cosa fer pensar que això és incorrecte i per això fatal, i per això ridícul, i per això trist, i per això penós, i per això el meu parlar és penós i per tant soc penós en general. Que és el que al final sembla que queda, no? I això s'ha de batallar. Tots els que siguem un poc sensibles per la qüestió jo crec que s'ha de batallar. Perquè primer perquè el parlar d'ells és genuí també. Després perquè n'hi ha drets especialíssims que són molt interessants i que s'han de reivindicar en contextos determinats, és a dir, no sempre. Després, perquè la raó per la qual això passa és perquè és un parlar no central. I això, les coses passen per alguna raó. Un parlar que està tan a la frontera, tan al sud, és possible, és probable que tingui coses especials. I això ho han de comprendre també els altres. No poden dir, boa que mal que parles.
I si te ho diuen, i para el carro. Malament no parle diferent a tu. Malament no. Ara, en estàndard hem de dir boda, d'acord? Diré boda com tu, però no em digues que parle fatal i que sóc un ridícul per dir boda. Perquè això és el que ens fan creure, I és una pena, ja ho dic. És un parlar fronterer, però sobretot i fonamentalment l'hem de voler perquè és nostre. Aquesta és la cosa, és la qüestió. Hem de voler-lo perquè és nostre, igual que els ocells. Hem de voler també especialment perquè són nostres. I els insectes i les plantes, no només voler les coses que estan en l'altra punta del món, que també, lògicament, no m'entengo malament, però les que tenim a la vora, doncs les tenim a la vora. I són especialment rellevants per a la nostra vida. I com que ho són, nos hauríem de tindre un poc més respecte, començant per la llengua i continuant per la resta d'animals i d'objectes i de situacions i de tradicions i del que sigui. En fi, doncs ja està.